els àngels van al cel, carregats en un baúl que gira Maria de cul, que gira Maria de cul. La teua mirada exemplar i silent com els orelles, un mitjor que el macarona, una nau per apropar-me, una nau per apropar-me, la teua mirada exemplar. La teua llengua m'engrunça amb sabors i amb paraules, un caliu que en mou l'essència, un timó per navegar-te, un timó per navegar-te, la teua llengua m'engrunça.
meu amor. Ai, pare del meu pare, non mate o meu amor. Ai, filla Margarida, qui és el teu amor? El de les calces blanques, la juba de color. Ai, filla Margarida, ese es primer que todo.